L'Estat només reconeix en aquests moments una baixa per incapacitat temporal als treballadors amb fills o familiars a càrrec que hagin donat positiu de coronavirus. Es tracta d'una baixa laboral que ha de signar el metge de capçalera. El treballador té dret al 75% de la base reguladora del seu salari, tot i que hi ha convenis sectorials i d'empresa que cobreixen el 100% del sou. Però si l'infant no ha donat positiu de Covid-19, els pares no estan coberts per baixa laboral, encara que el nen hagi de fer quarantena. Per aquests casos, el govern central ha posat en marxa el pla MeCuida, que permet als treballadors adaptar la jornada laboral o agafar dies lliures. Són una sèrie de mesures per conciliació, però que no tenen cap contraprestació econòmica pels treballadors. Simplement te garanteix o te dona seguretat que el meu lloc de feina no el perdré per haver demanat uns dies o un canvi d'horari per atendre'n el meu fill. El govern central assegura estar disposat a canviar la llei per ampliar les baixes laborals, tal com va anunciar Palma, el ministre de la Seguretat Social. Primero necesitamos escuchar a los agentes sociales y ver lo que dicen y después sí, sí, nosotros estamos dispuestos a introducir un cambio normativo. Sí. Però segons ha transcendit, les patronals no volen assumir el cost dels tres primers dies de baixa laboral que no pagaria l'Estat en aquests casos. Estan parlant de casos on ni el pare ni la mare, tots dos estiguin treballant, que no poden tenir cura i es necessites deixar o una família monoparental, imagina't, és que no tenen opcions. Famílies, patronals i organitzacions sindicals de les Illes han iniciat les reunions amb les conselleries afectades per trobar altres solucions que permetin la conciliació laboral.